algún día, hoy os parlaré de Juan Antonio Bayona. Juan Antonio Bayona va néixer el 9 de maig de l'any 1975 a Barcelona. Es va convertir en un director molt famós gràcies a les seves dues pel·lícules, El orfanato a 2007 i Lo imposible a 2012. I a més ha fet anuncis per a la televisió i curtmetratges i videoclips. La seva carrera. Juan Antonio Bayona va créixer amb una gran passió pel cinema i va voler estudiar a l'ESAC, l'Escola Superior de Cinema i Audiovisuals de Catalunya. Bayona va conèixer Guillermo del Toro, que presentava Cronos, i ell li va prometre que l'ajudaria en el futur si ho necessitava. Després d'això, va dirigir anuncis de televisió i videoclips per a OKB i Fangoria el Camela. L'any 1999 va dirigir un curtmetratge molt interessant, us ho recomano veure, Les meves vacances. I després, l'any 2002, un altre, L'home esponja, també molt bo. Més tard, va conèixer el Sergio S. Sánchez. Ell estava treballant en el curt 7337, el que va oferir guió de L'orfanato. Per poder rodar aquesta pel·lícula, L'orfanato va haver de doblar el pressupost i la llargada. I a més de rebre l'ajuda de Guillermo del Toro, que li va oferir ajuda quan ho necessités ja fa temps. La pel·lícula es va estrenar el 20 de maig de l'any 2007 a Cannes, un poblet de França. A l'octubre d'aquell mateix any es va estrenar a les sales de cinema espanyol i va recaudar 8.300.000 euros. Per aquesta pel·lícula li van donar un Goya al millor director Nobel, a l'any 2008. De 14 categories el van premiar en la meitat. A l'octubre, Variety va anunciar que Universal Studios havia signat un contracte amb Bayona per adaptar cinematogràficament Hathor, de David Moody, sent escrita per Glenn Mazarra i produïda per Guillermo del Toro. El 2008 també va dirigir el videoclip de Ale, originalment de Nena da Conte. El 2010 també va dirigir el videoclip Cara a cara, que va ser interpretada per Enrique Bunbury i Miren Iza. I en aquest apareix al final la cantant Janet, que va ser l'intèrpret original del videoclip. A l'agost de 2010 va començar el rodatge de Lo imposible, ambientada en el tsunami de l'oceà Índic el 2004. Rodada en anglès i protagonitzada per Ewan McGregor i Naomi Watts. Es va estrenar l'octubre de 2012. I la crítica va ser molt positiva. És recomanable que la vegin nois que tinguin 12 anys o més. Quan Antonio Bayona va anar a veure la seva pròpia pel·lícula als cinemes de Barcelona. A més, en el seu primer cap de setmana va recaptar 8.600.000 euros, el que li va fer recollir el rècord a la millor estrena de la història del cinema. El record a la millor estrena de la història de la taquilla espanyola. Des dels premis, Lo imposible va estar nominada als Premis Oscar i a Globus d'Or en la categoria Millor actriu per l'excel·lent interpretació de Naomi Watts. També va ser nominada en 14 categories dels Premis Goya, incloent Millor pel·lícula, millor director, millor actriu, millor actor de repartiment i millor actor de revelació per Tom Holland.
Es que va a conseguir, sí. En marzo de 2002 ya va a dirigir a Barcelona el clip musical de Disconnected, según single del álbum Strange Land, del cuarteto británico Ken. La banda declarará que admira el trabajo cinematográfico que valía ahora y siempre ha valido Bayona. Así como también el cineasta español va a manifestar que es un seguidor del grupo Ken y de la seva música. Filmografía. Es el cinema. Va a dirigir El orfanato al año 2006, Lo imposible al año 2012 y diu que sortirà Hater al 2014, una adaptación cinematográfica del libro escrito por David Moody. Curtmetratges: Mis vacaciones al 1999 y El hombre esponja al 2002. Esos premios. Los premios Goya. Al año 2007 va a guanyar en la categoría Millor Dirección Nobel en la película El orfanato. En el 2012 va a guanyar la categoría Millor Dirección en la película Lo imposible. Més tard, al año 2007 va a guanyar els Premis Goya Millor Director Nobel, Millor Guió Original, Millor Dirección Artística, Millor Dirección de Producción, Millor so, millor maquillatge i perruqueria, i millor so, millor efectes especials, amb l'orfanato. Després, el 2012, va guanyar amb l'impossible uns premis Goya. Van ser millor director, millor muntatge, millor direcció de producció, millor so i millors efectes especials. També va guanyar un premi National Board of Review, del millor actor revelació per Tom Holland.